un cop y eso genera tensión que no volem. ¿Vale? Entonces, pensemos o como una goma elástica que la estires y después la relaxes. Sí que és molt diferent dirigir a gent que és músic i a gent que no és músic. Llavors, a nosaltres en la formació de direcció ens ensenyen certa tècnica, sobretot a nivell de gest, que és molt important perquè la gent que és músic professional està acostumada a un llenguatge gestual concret. El teu objectiu ideal musical i el que en realitat un grup concret et pot donar, perquè jo el que sempre els dic a una agrupació amateur és que és molt més important tot allò que aprenem en el procés d'assajos, inclús el que ens dona el propi concert, que l'objectiu exacte. Si hagués d'explicar quin estil de música cantem, jo diria que és bastant variat. Funcionem molt per què ens ve de gust. És a dir, preguntem què ens ve de gust cantar, fem propostes, hi ha aquesta cançó nova que ens agrada, hòstia, hi ha aquesta cançó dels 70 que també ens agrada. Llavors funcionem molt segons les suggerències de les nostres cantaires. És un medley de 4 o 5 cançons i ja quan hem començat a assajar he dit hòstia, però això en un dia és molt, no? Llavors una miqueta nerviosi, però molt bé. A veure, ho farem en un dia, no sonarà superincreïble, però ho estic escoltant i penso carai, per només ser un dia, que han estat unes bones hores, però per només ser un dia està sonant. Teniu harmònicament la més xula. Sí? Aprofiteu-la. Revolució! És molt guai aquesta pujada. Revolució! Seguirem vivint, seguirem lluitant, fins que no puguem més. Música reivindicativa i música divertida. Volem que l'aquarel sigui un espai per passar-nos-ho bé i per tant, el repertori és conseqüència d'això. Som en acte de protesta, som mans fredes vora el foc, som la veu de la revolta, netes de la por i el dol. Crec que una de les coses que estar amb altres persones queer em treu la por una mica és ser mateixa una persona trans, visiblement poder cantar greu, poder fer bromes sobre la condició trans, que en altres coses en què jo era l'única persona trans és bastant intimidant. És com que no hi penses, llavors és com molt més fàcil. The key next the wall was closed on me and I discovered that my castle stands up on pillars of salt and pillars of sand. Molt bé. Hola, bona tarda. Què tal, com esteu? Ens fa moltíssima il·lusió que estigueu aquí. És molt xulo poder-nos trobar, poder compartir espai, poder compartir estona, conèixer-nos, posar-nos cara, però també treballar, perquè al final tu aportes la teva manera de treballar, els altres cors aporten la seva, jo també agafaré recursos, estic veient coses que estan passant avui, que les aniré agafant per aplicar-les al cor monstruós. Cantar en un grupo de personas con las que me siento a gusto es como un antidepresivo que me da el subidón el lunes por la tarde. Per mi és un plan xulíssim, aquest de quedar al matí i preparar una cosa que ningú coneixia, que és sorpresa, un munt de cançons, una darrere l'altra. Jo la majoria de cançons que estem cantant avui et diria que no en coneixia.
Crec que una trobada que podria veure's com innocent, no? Perquè només venim a cantar, té darrere un transfons polític molt profund, no? I molt fort. I és a partir d'aquests espais de l'art, a partir de la cultura popular també, on es creen, on es pot construir aquestes alternatives polítiques i aquests canvis que volem com a persones queers que vinguin a la societat i que ens arribin i que els puguem veure i viure. En la música tradicional l'objectiu final és fer un concert perfecte. Amb el cor trans l'objectiu és passar-nos-ho bé amb la nostra gent. Exacte, llavors tornem a repetir. Carinyo, igual que abans, i aquí torna a canviar. Fem la revolució. Sobre diferències amb altres cors en els que he cantat, primer, com l'aspecte formal és molt diferent perquè no hi ha com sopranos, altos, tenors i baixos. Deixa més llibertat a les persones que cantin envoltades del context en el que se sentin més còmodes. I al principi sí que és veritat que per a l'orella més clàssica et pot descol·locar una mica que en una mateixa corda de les veus agudes tinguis 2 octaves sonant alhora, però una vegada passes aquesta frontera i t'acostumes, deixa de tenir importància. La trobada de corals per mi era molt important perquè són corals que conec, amb les que he treballat algunes vegades i que són molt diferents entre elles. Ens aixopluga el mateix paraigües, la paraula queer. Oh, the way that she dance. Stand up, sing out, and the story never ends. Let's celebrate, remember, a year in the life of friends. Per mi la música és poder-se expressar com un lloc de refugi també. Jo potser sóc una mica dramàtica, però de vegades quan he tingut un mal dia o alguna cosa dic, hòstia, sort que em queda la música. Ara em faràs cantar, Ah, qué mala. Cuando canta el gallo negro, es que ya se acaba el día. Si cantara el gallo rojo, otro gallo cantaría. Ta-ta-tam, tarara-tara-ta-ta-tara-ta-ta-tam, tarara-tara-ta-ta-tara-ta-ta-tam, tan-taran-taran. Se me'n van les mans. Soy de Greus y hago lesbiana. No canto la melodía. Lesbiana, lesbiana. Tota l'estona així.